I direu, Xavi, bones notícies o dolentes? Doncs la primera, dolenta, perquè pel cosar el club amb el Vilanova, equip de Lliga Catalana, zona mitja alta, és veritat que sobre el paper era un rival complicat, aquest amb la Garriga, malgrat els vilanovins havien guanyat en la primera volta, però també és veritat que al llarg de la temporada han demostrat els visitants estar un passet per davant, només han perdut 6 partits, això vol dir que n'han guanyat 20 aquesta temporada, l'handbol la Garriga està tercer classificat ara mateix, l'handbol Vilanova és 8è i sobretot heu d'anar a buscar la clau del partit en una primera meitat on els visitants van anar sempre un passet per davant i quan vas a remolc molts minuts, encara que després t'hi fiquis en el partit, poden passar dues coses. Per això dic sempre que els periodistes som molt avantatgistes perquè parlem quan el marcador ja el tenim al davant. No? Hi ha la tàctica del conill, que és anar al darrere tot el partit, posar-te per davant al final i guanyar, i el rival, normalment, que ha guanyat tres quartes parts del mateix o el 90% del partit, se li queda aquella cara, se'ns queda, se'ns ha quedat a tots alguna vegada de tonto, de què ha passat, i després hi ha l'altra, i és que vas per darrere tot el partit i això significa que vas amb la cinquena marxa posada per no despenjar i que quan arribes allà doncs se t'acaba la benzina d'alguna manera. Per què ho dic? Doncs perquè repeteixo, l'handbol la Garriga va anar per davant tota la primera meitat, 3 golets, 4, fins i tot 6 gols d'avantatge, va agafar en algun moment el conjunt de groc en les imatges, al descans 14-18, per tant l'handbol Vilanova al Cusal que va saber com a mínim aturar la sagnia, un handbol Vilanova que arrenca la segona meitat espectacular, van fer 6 gols cada un, Edgar Sanz, Abel Campanyà i Isi Campanyà. Malgrat això, va ser un corcó tot el partit. Pol Rodoreda, el dorsal 24, aquest lateral de l'handbol la Garriga, que en va fer 10, i quan els vilanovins van fer, com dèiem, el més complicat, que és arribar a eixugar tot aquest desavantatge i fins i tot empatar el partit, en el tram final, en el moment decisiu, van tornar a agafar un parell, 3 golets d'avantatge, i a partir d'aquí finiquitat el partit. Per tant, un final a caro creu en els últims minuts, on, com dèiem, l'handbol Vilanova va fer una cosa complicadíssima, que és remuntar, però després es va acabar quedant sense forces per acabar amb aquesta victòria. No és un moment fàcil, el que passa ara mateix els de Marc Martínez. El mes de febrer no ha estat senzill, perquè a part d'aquesta derrota amb la que han arrencat aquest mes de març, venien de guanyar, sí, contra el Vilamajor, però abans de perdre a pista del Joventut Mataró, d'empatar a Polinyà, és veritat que han rebut alguns dels equips i han visitat alguns dels equips més complicats de la Lliga, però també és cert que ens tenien molt acostumats a guanyar els vilanovins, i com dèiem, en aquest cas una pena, perquè la victòria va acabar marxant cap a la Garriga, l'handbol Vilanova, que torna a jugar aquest proper cap de setmana i que ho farà davant d'un altre rival de la zona mitja alta, en aquest cas rival directe, perquè si els vilanovins guanyessin el Sant Cugat B, l'empatarien a la classificació i permetria als de Marc Martínez fer un salt important en la taula i seguir de ben a prop, mirant de molt a prop aquesta zona més alta.